Bueno, jo una mica per tancar l'acte sí que voldria aprofitar l'ocasió per tornar a agrair a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Oficina de Pau i de Drets Humans, a la pròpia Agència de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya pel seu suport, que sense ell financera i políticament no hauria estat possible. També a Transports Metropolitans de Barcelona i molt especialment a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i al senyor Balaguer que tenim aquí i que agraeixo personalment la seva implicació i la de tot el seu equip, sense la qual avui no estaríem aquí. Moltes gràcies. La campanya, que és Practica Love, el que d'alguna manera la volem contextualitzar dintre del que serà una cita bastant important la propera setmana, la cimera de Barcelona, el darrer pas abans d'arribar a Copenhague per substituir Kyoto i trobar un nou marc d'alguna manera un nou acord internacional per la reducció d'emissions i per intentar canviar el que sembla bastant irreversible, el canvi climàtic. En aquest sentit volíem aportar una nova visió sobre l'hiperconsum energètic en aquest cas, no només relacionant-lo amb els impactes amb el clima, sinó també amb els impactes amb les persones i els seus drets humans, el seu mitjà, la seva salut. La campanya, que com deia abans, no és només d'enginyeria sense fronteres ni molt menys, sinó de mèdicos, entre pobles, dels centres d'estudis africans, d'alguna manera fa incidència en això, és a dir, en tot el que ha explicat a Carlos, d'alguna manera, en com el nostre hiperconsum, a part de crear un món manifestament insatisfet aquí, està tenint una sèrie d'impactes a la salut, als pobles indígenes, a pobles no indígenes, a tothom, allà on s'extreu el petroli o allà on d'alguna manera es produeix l'energia, ja sigui en qualsevol de les seves formes. D'alguna manera el que vol reivindicar la campanya molt breument és que els nostres actes, les nostres opcions com a consumidors al nord, començant pel transport públic, perquè segurament és la part del lleó del consum energètic, compten, és a dir, si anem sumant el compromís d'agafar el transport públic, el compromís de deixar el cotxe, el compromís de no fer desplaçaments innecessaris, això anirà sumant i d'alguna manera posarem un element més a sobre la taula a banda de les necessàries polítiques públiques que s'han de fer per tenir aquest transport públic o per penalitzar un cert tipus de desenvolupament. Jo crec que l'exemple dels cotxes comença a arribar una mica al surrealisme, intentar arribar a una nova economia més sostenible, primant la producció de cotxes que estan canviant el model de consum energètic, entra una mica dintre de qualsevol gag de Jaime Cansado o de qualsevol còmic d'aquests d'adoro personalment. D'alguna manera, el Practica Love és apostar pels drets humans i canviar aquesta perspectiva de que la cooperació, de que la solidaritat es juga sempre al sud. La solidaritat i la cooperació són opcions també que tenen a veure amb la nostra vida diària i en aquest cas el transport públic, però ja veurem, intentarem que siguin altres, intentarem trobar altres espais, d'alguna manera és una opció claríssima i la primera que tenim a la mà. La campanya estarà des d'avui dijous 29 d'octubre a les instal·lacions de ferrocarrils de la Generalitat. Estarem fins d'aquí un mes, fins al dia 29 de novembre, dilluns. Estarem aquí, però estarem també sobretot a l'estació de ferrocarrils de la Universitat Autònoma de Barcelona i gràcies a aquest suport de ferrocarril treballarem o estarem presents a 5 convois, a 5 trens de les línies de Noia i les línies de Lloret de Noia i Barcelona-Vallès. Amb transports metropolitans també treballarem 15 dies, a partir de l'1 de novembre fins al 15, repartirem al voltant de 8.000 fulletons i passarem un anunci que ara, quan acabi de parlar, podreu veure de 40 segons amb Canal Metro, segur que el coneixeu. També amb l'empresa municipal de transports de Tarragona, una mica més endavant, cap al mes de desembre,
podrem tenir espais similars als autobusos, a la central d'autobusos, a la revista, i bueno, d'alguna manera fins aquí són els compromisos que tenim en diferents espais, empreses de transport públic, no? En aquest esforç de posar en valor el que és el transport públic i la gestió pública, per què no dir-ho també, de la mobilitat de tothom. La campanya no és només això, la campanya també parlarà també de la dependència que tenim dels recursos naturals, dels impactes que té la mineria. En aquest sentit, doncs, durant el mes de novembre farem una gira de presentació del documental L'Operació Diablo, des del 16 al 20 de novembre, Girona, Lleida, Bilbao, Barcelona, Saragossa. Estaran amb nosaltres els personatges afectats, espiats per les grans corporacions, en aquest cas una canadenca. No n'hem trobat encara d'espanyola, però i bueno, d'alguna manera farem la presentació d'aquest documental. La setmana del 15, del 23 farem a Tarragona unes jornades, i amb aquesta d'alguna manera dimensió de treballar tots els drets humans també al sud i de connectar-lo amb el que fem al nord, amb Intermón i amb altres entitats, a part de les que ja he esmentat, s'ha preparat una formació per Amèrica Llatina i Àfrica, una mica per treballar tot el que seria l'activisme de drets humans i de totes aquestes persones que fan possible que nosaltres coneguem els impactes que la nostra vida té a la vida de la gent que viu en aquests països. Si teniu alguna pregunta, una cosa que us pugui aclarir, feu-la ara, o us adreceu a la pàgina web que hem fet, love.cat. I si no, doncs passaríem a posar l'espot publicitari.